El Club Egara s'ha proclamat campió d'Espanya juvenil masculí d'hoquei sala després de derrotar aquest diumenge el vigent campió, el Complutense. El partit s'ha hagut de resoldre als Strokes després d'arribar-se al final del temps reglamentari amb empat a 5. Pere Diborra, als 9 minuts, ha avançat el conjunt de Jordi Clapés. Els madrilenys, però, han capgirat el marcador abans del descans. Totes dues accions han arribat en jugades de penal córner. Diego González primer i Lluís Corral, a 2 minuts per al final del primer temps, han situat l'1-2. Als 5 minuts de la represa, Joan Galí ha tornat l'equilibri, però Ignacio Cobos, en una gran acció personal, ha tornat a posar per davant el Complutense. El Club Egara no ha defallit i Galí ha tornat a marcar, aquest cop en transformar un penal. González d'Estroc ha col·locat el 3-4, però els ratllats marcaven dos gols seguits en porter jugador. Diborra feia l'empat i Jordi Ferrés aconseguia el 5-4 en el darrer minut. Quan tothom donava per feta la victòria dels terrassencs, el Complutense ha fet l'empat a 10 segons pel final amb el tercer gol de González. La final s'ha hagut de decidir els Strokes i aquí l'Egara ha estat més encertat, tot i que els madrilenys han començat la ronda de llançaments marcant. Després, Ramal, Galí i Diborra han transformat els seus xuts, mentre que els jugadors del Complutense s'han trobat amb un Roger Ferriol decisiu sota pals i amb la sort d'esquena. La veritat és que ho sabíem ells especulen bastant, sabíem que tenen molt bon penal i realment les poques que han tingut les han aprofitat totes i bueno, això et pot marmar psicològicament, però és quan es nota que un equip és un grup i ells s'han unit molt aquest temps i llavors davant aquestes situacions han anat remuntant, hem mantingut la calma i tard o d'hora havia d'arribar al gol, però al final teníem un 60-70% de la possessió, vull dir que tard o d'hora havia d'arribar. I a l'Egara feia temps que no guanyava el Campionat d'Espanya de sala juvenil i també pel club i per l'equip, els nanos, estem molt contents. L'Atlètic ha acabat tercer en el campionat després de guanyar el Club Deportiu Terrassa per 4-3 en el partit per la medalla de bronze. En les distincions individuals, el jugador del Club de Campo, Enrique González, ha estat designat millor jugador del torneig, mentre que Miquel Hernández, del Club Deportiu Terrassa, ha estat escollit millor porter.